Hola, sóc la Mar Benavides, la professora de francès. El nostre centre, com ja sabeu, aposta pel francès. A segon d'ESO és obligatòria per a tots els alumnes. A partir de tercer d'ESO s'imparteix com a optativa i té continuïtat a quart d'ESO i primer de batxillerat com a segona llengua. Els alumnes que ja han cursat francès a tercer d'ESO tenen preferència, però està oberta a tots els alumnes que desitgin continuar el seu aprenentatge, adaptant els continguts a la diversitat del grup. Com ja sabeu, el nostre centre té conveni amb l'Aliança Francesa i l'Institut Francès. A tercer, hi ha alumnes que es presenten als exàmens d'ELF. A quart, consolidem els continguts i enfoquem els continguts cap al nivell següent del DELF, que és el B1. Els alumnes que agafen aquesta optativa tindran l'oportunitat d'enriquir els seus coneixements de la llengua francesa en activitats dins i fora del centre, com ara en el teatre, el cinema o excursions a França. Si teniu qualsevol dubte o voleu més informació, podeu fer-ho a la meva adreça electrònica que apareix a la pantalla. Merci beaucoup!